Tocar, tocar i tocar la pilota, però també jugar ràpid per les bandes i xutar dins i fora de l'àrea. Els partits del planter del Barça són espectacle en estat pur. Joves talents que superen etapes a ritme vertiginós i que criden amb insistència a les portes del primer equip. Fenòmens en edat adolescent, que toquen de peus a terra, però que treballen dur i somien en ser algun dia els futurs Messi, Iniesta, Busquets o Piqués.